Hola, estem aquí un dia més encara al virus popular i avui, encara que sembli mentida després d'aquesta ja cinquantena de programes, però encara hi ha temes que no hem arribat a tractar sobre cultura. I avui parlem de videojocs, perquè si els videojocs també formen part de la nostra cultura popular, més del que us penseu, i hem anat a buscar a una persona que no us preocupeu, que us en parlarà molt bé, per qui no estigui habituat al tema, que és la Gina Tost, que és una periodista especialitzada en temes de tecnologia i, òbviament, també de videojocs i també una emprenedora. Gina, benvinguda al Virus Popular. Hola, moltes gràcies. Com estàs? Com prova aquest confinament ja excessivament llarg? Doncs cada vegada crec que casa meva és més petita, però a part d'això, molt bé. La veritat és que soc d'aquestes persones que m'agrada molt quedar-me a casa i per mi no és un problema. Perfecte, molt millor ja per aquí a casa sí, ja està molt bé, això potser ja després de 3 dies això, la casa es comença a fer petita, però per qui no hi suposa un problema, som molt afortunades aquestes persones. Jo he de dir que sóc bastant també del teu equip, eh? Si tens un terradet o un balconet i ajuda també a ser d'aquest equip. Sí, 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 no, tinc aquest espai a fora, que res, és molt petit, però jo me'n surto suficientment bé amb això, però sí que és veritat que quan portes una època molt estressat o allò que ho has fet moltes coses i que cada dia estàs fora i arribes a les tantes a casa i tal, aquesta temporada que estem tinguent de gairebé 2 mesos tancats a casa, el meu cos l'està agraint, eh? sí, sí, jo també he anat super descansada, amb un ritme super relaxat, i això sí que és veritat que s'agraeix, allò de nota mental per quan tornem a aquella bogeria de rutina, doncs recordar una Sí, sí. miqueta el que tenim ara, no? Molt bé, doncs anem a endinsar-nos en el tema. Primer, Gina, et demanaria això per, diguéssim, qui no en té ni idea o qui té vaga idea de videojocs, s'imagina només allà un nen enganxat a una videoconsola. Fes-nos un dibuix així breument de què parlem quan parlem de videojocs, tant això com amb quins dispositius, no? Perquè no, per treure una miqueta aquesta imatge de nen enganxat a la consola i més o menys quines tipologies de videojocs trobem també. Ui, això podria donar per 3 hores, però resumint moltíssim, podem jugar a videojocs en diferents plataformes, ja no només és la típica consoleta, no? Tenim des d'ordinadors, mòbils, les consoles que s'enganxen a la tele o les portàtils, és a dir, dispositius per jugar n'hi ha moltíssims, pots jugar amb teclat i ratolí, pots jugar amb un joystick, pots jugar amb un comandament o pots jugar ara mateix amb les ulleres de realitat virtual i uns comandaments màgics, que n'hi ha de molts tipus, caríssims tots. Um, però els més bons són els que tenen com uns sensors a les parets i tu et pots moure per l'espai i aquests valen com 1.000 i pico euros i necessiten un ordinador de 1.800 euros per córrer, o sigui que és una gran inversió. Per tant, quan imaginem que són els nens petits aquests enganxats a la consola, els que s'anomenen popularment nens rata, no és, o sigui, és veritat, sí, molts d'aquests hi juguen, però si mirem en el nostre país, a Catalunya, qui juga a videojocs, la mitjana d'edat està en 35 anys, és a dir, és gent gran, perquè ens imaginem que són els nens, però Segurament són tots aquests que vam créixer ja amb les Nintendos, no? o gent que ho ha adquirit més tard, perquè és de pensar que el que fa que ara puguem jugar amb un mòbil fa que no t'hagis de comprar un dispositiu extra per jugar, sinó que t'entres a l'App Store o al Google Play i et descarregues el Candy Crush o el Cat the Rope o el Monument Valley i ja ets gamer. També és veritat que la gent que gasta és més gran, és normal, perquè hi ha les àvies i els avis que et regalen el joc en el net que té 10 anys o 12 o més o menys. I si mirem homes i dones, més o menys estem amb la paritat, estem en un 45-55, una cosa així. És a dir, no és una paritat exacta i matemàtica, però hi ha moltes noies que juguen i cada vegada n'hi ha més. Per tant, diguéssim que és una fotografia normalitzadora del que ja hauria de ser normal, que és que les dones també juguem. Clar, està molt bé, i això ja ens serveix per trencar tot aquest prejudici o sigui, la imatge del nen i Mm. enganxat a això. No, juguem, o sigui, la mitjana d'edat és molt diferent i la paritat també, no? O sigui, les dones també juguem a videojocs. Sí, després hi ha el tema de les edats, no? Digues, quins tipus de videojocs hi ha? Com les pel·lícules o les sèries, hi ha com uns gèneres que jo no estic gaire
d'acord amb el tema de com es parteixen els gèneres en els videojocs, perquè és més aviat per mecàniques i és una mica absurd, perquè després són gèneres com molt... No? Pots definir un mateix videojoc amb 5 gèneres diferents i tots hi encaixen. Però sí que és veritat que m'agrada dir que els videojocs tenen edats, com la literatura, com les sèries, com les pel·lícules. Quan ens imaginem aquest nen enganxat a la consola, no? Ens l'imaginem amb un joc de trets i matant a gent i sent superviolent i tal. Els videojocs tenen, a Europa, tenen un codi que no és obligatori, no és com el tabac, és com les sèries o les pel·lícules, que és orientatiu pels pares, que se'n diuen els codi PEGI, que són tots els públics, 3 anys, 7 anys, 12 anys, 16 anys i a partir de 18, que el que fan és dividir. I llavors t'expliquen el per què. Doncs mira, aquest joc és a partir de 12 anys perquè hi ha connexió a internet i el menor pot parlar amb desconeguts. A vegades no és que hi ha pornografia o hi ha violència, no? A vegades és això, o hi ha jocs d'atzar, o hi ha violència, o hi ha drogues, o hi ha paraules mensurants. El problema que estem tinguent és que molts pares no tenen consciència d'això, o els hi és igual, perquè també... I s'escandalitzen quan el seu fill està fent segons quines coses, o el seu fill directament els enganya. No, perquè és, no, mama, jo jugo al GTA, al Grand Theft Auto, però només faig turisme. Miri, senyora, o senyor. Això al GTA no és possible. El seu fill l'enganya. Saps quan tu li deies al teu pare que et volies un ordinador per fer els deures? Sí. El mateix, el seu fill l'enganya, no passa res, o sigui, tots ho hem fet, però siguem conscients del que hi ha. És com deixar llegir a un nen de 7 anys Bukowski. Bueno, si tu vols que el teu fill sàpiga això en aquesta edat, em sembla molt bé, però tu estigues al seu costat per explicar-los les coses. I moltes vegades el que passa amb els videojocs és que són el cangur digital. Passa, no? El nen o la nena vol jugar i tu, perquè has de fer el dinar o has de dutxar-te o has de fer qualsevol cosa, l'endolles allà a la maquineta i tens una estona lliure. Clar, perquè això, hi ha bastanta controvèrsia a l'entorn de com conviuen infants i joves amb els videojocs, no? Llavors, així, tu quins pros i contres hi veus? O sigui, que ara ja ho has avançat una miqueta, però això, o si vols defensar una de les dues postures, que suposo que serà la de pro, com veus aquest tema? A veure, jo no sóc ningú per explicar-li a cap pare o mare com ha de criar el seu fill. Però sí que és veritat que crec que els pares i les mares i els tutors han de tenir tota la informació per prendre les millors decisions. I això no sempre passa. Com deia, els contres són el nen molesta, fot-li la pantalla, no? I això està entretingut i jo puc cuinar o puc fer el que vulgui. És normal, la gent necessita tenir vida, però no hauria de ser la tònica habitual. Jo crec que els videojocs tenen més coses positives que negatives, el que passa que moltes vegades els mitjans de comunicació, per guanyar visites i tal, la polèmica mola i només se centren en les coses dolentes, que és un tant per cent molt petit, molt petit. Aleshores, jo crec que les pantalles són bones ben utilitzades. Per exemple, hi ha molts videojocs que t'ensenyen sobre la Primera Guerra Mundial o sobre viatges a... Mira, per exemple, jo, quan era petita, jugava un videojoc que es deia La pesadilla turca, que era una aventura gràfica, que vol dir que vas passejant i vas utilitzant objectes i tal, que passava a Estambul. Era un videojoc produït per la BBC. I vaig anar un dia a Estambul i m'ho coneixia tot. Tot és tot. El Top Cap i Santa Sofia, el no sé què, tal. I jo anava amb un company de feina perquè vam fer una escala per feina i ella estava al·lucinant. Diu, però no hi has estat? Dic, no, però jo sé que si tires per aquest carrer anem no sé què, tal, i el tio flipava. O a vegades m'ensenyen una fotografia d'una cosa molt concreta i és com, sí, jo això sé on és, perquè mira, perquè tal, perquè no sé què. Clar, que ens poden servir per conèixer, no?, també, fins i per adquirir certs valors, no?, i poden ser pedagògics, també, no? Sí, clar, però fins i tot per aprendre anglès o per aprendre a llegir, perquè quan tu t'interessa una cosa, que la vols fer, i prestes molta més atenció. Aleshores, si tu has de jugar a no sé quin joc i el joc està en anglès, t'aguantes. I hauràs d'aprendre anglès a marxes forçades si vols jugar en aquest videojoc. Et serveix per jugar, no? I per treballar en equip, resolució de problemes. S'ha vist amb alguns estudis que fins i tot serveix pels nens que tenen dislèxia. No és que curi la dislèxia, però simplement fa que el cervell vagi més ràpid
no en tots els videojocs, però amb alguns videojocs fa que el cervell va més i més ràpid i, per tant, el cervell compensa molt més ràpid això que les lletres ballin. No? De fet, tinc un amic que treballa en una empresa de Catalunya que es dediquen una miqueta com això, a pensar jocs per aquest tipus, per nens i nenes que tenen aquestes problemàtiques i com que sigui una eina pedagògica per ajudar-los, sí. Jo, en general, els videojocs educatius no m'agraden. O sigui, aquests videojocs que ei, és un videojoc educatiu. No, és uns deures Montessori de tota la vida en una pantalla. Això no és un videojoc. No, és un videojoc sí, però no és jugar. No té aquest esperit lúdic de passar-t'ho bé, d'evadir-te, de divertir-te i tal. Però sí que és veritat que moltes vegades, allò, com el Pisuerga passa per Valladolid, doncs et colen alguna cosa que fa que aprenguis. Clar. I aquests videojocs són els que a mi m'interessen. I els que jo crec que porten molt més perquè la persona que està jugant no sap que està aprenent fins que no aixeca el cap de la pantalla i veu que ha passat alguna cosa. Perquè, o sigui, d'una banda, sí que això, el que succeeix una mica, ja em dius si ja estàs d'acord, és que en l'opinió pública, com si diguéssim, hi ha com, o sigui, potser no estan massa ben vistos, però, o sigui, d'una banda, diguéssim, que és de les pràctiques culturals més exteses, jugar a videojocs, juntament amb les sèries, m'atreviria a dir, sobretot això, en aquesta franja d'edat segurament, del que tu deies dels 35-40 en avall, i o sigui, sobretot en joves, però d'altra banda, doncs això, com que hi ha, o sigui, és força criticada, està menys tinguda, molt sovint fins i tot no entraríem en el debat de si és un art o no, llavors, tu com veus això, la seva posició en l'opinió pública general? Jo el que veig que el que arriba al gruix de la població són aquests més comercials que no aporten tant culturalment moltes vegades o són com més plans, que seria l'equivalent una mica a les pel·lícules, no? Tots sabem les 800 edicions que han fet de Fast and the Furious i no diries que són representatius d'un sector cultural com és el cinema, no? Doncs una mica mateix passa amb els videojocs. Hi ha videojocs molt bons que seria l'equivalent a tenir pel·lícules o sèries molt bones que no són les que arriben moltes vegades al circuit d'aquest mainstream de gent que no coneix i que un dia li sona perquè això ha sortit a les notícies. Clar, o sigui, i això és el que una miqueta fa mal en aquest sector, no? Com si diguéssim, o que li embruta la imatge, potser, no? Que no se'ns dona prou informació de potser doncs, aquests videojocs creats per això, productores més independents o que tenen altres tipus de valors, o així, que és el que tu comentaves, no? Jo crec que el que ens fem és que no és que li faci mal, però ens quedem a la superfície, no? I no aprofundim, i si no aprofundim és molt agosarat fer un judici de valor de la capacitat cultural que té un sector com aquest. Clar, perquè i a més, ara també si ens pots fer 5 cèntims del tema de la ludificació o gamificació, no? Perquè segurament, o sigui, els videojocs formen molt més part de la cultura popular, del nostre dia a dia, de la nostra quotidianitat, del que nosaltres creiem, o sigui, no? Perquè és allò que vas al gimnàs i moltes màquines incorporen en un joc, no? Vull dir que i fins i tot m'atreviria a dir en l'imaginari col·lectiu de tothom, no? O si més no, de totes aquestes generacions que hem crescut amb Super Marios i tots, o sigui, compartim això, imaginaris, no? Ludificar, al final és aplicar mecàniques de joc a coses, no? A processos que són una mica avorrits, que era una mica el que feia doncs, la Mary Poppins quan feia ten un poco de azúcar i tal. No? Doncs una mica això. El que passa que jo crec que ens estem passant de rosca i quan tu vas a una classe amb nens et diuen no, és que tot ha de ser divertit, tot ha d'estar ludificat perquè si no els nens no atenen. Hòstia, jo crec que és molt important avorrir-se. Molt important, per després valorar quan t'ho estàs passant bé. Si sempre t'ho estàs passant bé, no, o sigui, és un concert de la pegatina, és molt cansat. És molt divertit, però és molt cansat. I arriba un moment que ja no valores, però el concert de la pegatina dura 1 hora i mitja i la nostra vida hauria de ser molt llarga. Aleshores, hem de prendre una mica de consciència del quan hem de ludificar i quan no. A mi fer-ho al gimnàs em sembla molt bé, no? A vegades fer-ho a classe amb alguns processos està bé, però en altres em sembla absurd o fins i tot a certes edats, no? Jo he donat classe a la universitat
i em deien, no, l'assistència a classe la fas amb punts i uns premis i no sé què. Jo, perdona, aquesta gent té 18 anys, em perdó per l'expressió, té pèls als ous. Clar, Potser no hauríem de ludificar-ho tot. clar. No? Però sí que és veritat que hi ha aquesta tendència de que en aquestes generacions, si no els hi fas una mica divertit, no et paren atenció. Jo sé que és molt Sí. dur, però I potser hem de això és un buscar problema, altres també, maneres. sí, estic d'acord. Sí, sí. Hem de buscar altres maneres. I ara sembla que tot hagi d'estar ludificat perquè si no no és divertit, perquè si no no ho faràs. No? Si a tu a Netflix ara et donessin medalletes i punts per cada sèrie que t'acabes o per cada capítol i et Ja, comparessin amb els teus amics, per exemple, estaries tot el dia enganxat a la tele, mirant a Netflix i tot allò. Que potser no fa falta, no? I a mi m'agrada mirar sèries perquè m'agraden les sèries, no perquè em donin punts, però hi ha gent molt competitiva que això li va bé. Hem de veure. Hem de veure fins i tot... Jo crec que psicològicament hem d'estudiar què passa quan ho estem ludificant tot i ens trobem amb una cosa que no té aquestes mecàniques. clar. Sí, fins i tot si no hi ha amb aplicacions per aprendre llengües o per fer esport, no? S'està anant molt cap aquí, no? Sí, perquè sembla que si no, no ho fas, no tens força de voluntat per fer-ho. Home, doncs, em perdó, madurem tots una mica. Que és És veritat, que com, al si, final el com joc que ens serveix. porten una mica a entrar contínuament sempre dintre de videojocs, no? També té com un... Jo ho veig com també molt japo, no? De tot el, com ells que fan tot és manga, no? Doncs sembla que també estiguem anant cap a... Aquí necessitem, sí, estar dins un videojoc contínuament, no? Tot ha de ser divertit, però ludificar no vol dir videojoc. O sigui, videojoc és una cosa molt concreta, no? És un joc per pantalla i aplicar mecàniques de joc per ludificar un procés és una altra cosa. Però sí que és veritat D'acord. que té com línies, vasos comunicants amb algunes coses, no? Perquè em dius, no, però l'aplicació aquesta de llengua és una pantalla. Sí, però... Saps? Clar. Llegir un tuit pot ser literatura, però no sempre. Sí, sí, diferenciem-ho, d'acord. Diferenciem-ho. I llavors un altre fenomen, bueno, ja sé que estic com tocant moltes branques, però com Cap una problema. miqueta perquè la gent també vagi veient això de com, bueno, com traient-nos aquesta imatge i veient en quins aspectes parlem i no parlem de videojocs. També, o sigui, com pel que fa com l'art o el llenguatge, o com li vulguem dir, el que s'apunta també és com una miqueta potser la hibridació de gèneres, o sigui, va haver-hi com tota aquella polèmica amb aquell primer capítol de la 5a temporada de Black Mirror, si no m'equivoco, que era un capítol d'una sèrie doncs, interactiu o semi-interactiu, on tot era que recordava una miqueta aquells contes de tria la teva pròpia aventura, no? Llavors, com que aquí connectaven una miqueta sèries o cinema amb videojocs. Llavors, tu creus que això tirarà endavant? Pot ser en el nostre futur anirà més? Jo crec que totes les arts o productes culturals s'hibriden una mica, no? Hem vist radionovel·les, al final, no? Ja tens la ràdio, la novel·la i una mica de teatre i una mica de tal. Hem vist teatre a la tele. Hem vist... fins i tot hem vist DJs que aprofiten la mecànica del videojoc d'acció-reacció per punxar, no? Skrillex ho fa molt, això, per exemple. O hem vist artistes que pinten en 3D amb ulleres de realitat virtual. És a dir, jo crec que la grandesa de tenir tots aquests productes és poder agafar una mica tot el que t'interessa, aplicar-ho tu com a artista per poder crear i expressar. Jo crec que sí, que cada vegada ho veurem més i que és molt interessant. De fet, jo crec que estem a l'inici d'una cosa molt més grossa i que tant de bo surtin molts creadors, artistes, digue'ls com vulguis, que aprofitin tot això, no? I que la gent que fa els formats, per exemple, doncs les ulleres de realitat virtual o els comandaments aquests que van per l'aire o el que sigui, creïn moltes més coses perquè després aquests creadors puguin aprofitar-ho i crear coses que no ens imaginàvem i potser agafar coses del teatre o coses de les pel·lícules, no? Hem vist, moltes vegades em fa molta gràcia, no? Els crítics de cinema de ser el videojoc. Aquesta pel·lícula sembla un videojoc, no? Perquè fins i tot els directors de cinema o així fan servir planos i fan servir tiros i maneres d'explicar històries que són pròpies del videojoc. És a dir,
Jo crec que és hoy por ti, mañana por mí, no? Una mica. El videojoc Clar, també aporta altres arts i jo crec que és el que hauria de passar. Parlant de lo de Netflix, jo crec que es van quedar curts. És a dir, quan tu no t'agradava alguna cosa, tiraves enrere, o si tu volies veure més finals, tenies clar. l'opció de veure més finals. Jo hagués sigut molt més Black Mirror, que va molt més amb la filosofia, jo crec, editorial de la sèrie, que és, no, si tu tires per un camí, tires per un Ja camí, està, no hi ha volta de full. i aquest és el teu capítol. És el teu capítol. Clar, I, i faria que fos molt diferent a un altre, saps? Que potser n'hi haguessin clar, 6 en lloc de 25, 6 sí, finals, i que el teu capítol no fos exactament igual que el meu capítol. sí. Jo hagués sigut molt més Sí, potser es van radical. quedar una mica així a mig camí, no? Sí que és veritat que en els llibres aquests podies tirar enrere, però ja que tens l'oportunitat de fer-ho, perquè tens la Clar, tecnologia per fer-ho, hòstia, si t'hi cases, casa-t'hi fins al fons. clar, sí, sí, sí. Estic d'acord, sí. I doncs tu, quin futur li augures doncs, a l'art dels videojocs? Perquè ara, o sigui, diguéssim que és una pràctica que està en auge i segurament tot apunta que no d'anar més, no? Bueno, jo li auguro molt. Hi ha una cosa que no hem parlat, però que crec que és interessant, que és la part dels esports, que és aquella gent que mira altra gent jugar, que la gent diu, però que avorrit, hem fet tot això a la vida amb el futbol, amb el bàsquet, amb el handball, amb el tennis, amb el golf, amb la volta ciclista, o sigui, no em diguis que és avorrit. I tu, com a persona que ha jugat a futbol, saps el difícil que és fer això que fa el Messi, doncs una persona que juga a videojocs sap que és molt difícil això que fan aquesta gent que juga a videojocs professionalment, no? En competicions, o fins i tot mirant partides de gent anònima per internet, per Twitch o per Mixer o per YouTube. Clar, Jo perquè al crec que... final, bueno, es creen comunitats, no? Vull dir, quan estàs molt ficat en un joc, doncs no sé, ara, doncs, l'Age of Empires, doncs em vaig a mirar vídeos de gent que a YouTube que està jugant a l'Age of Empires per veure quines estratègies fan servir, no? Vull dir, clar, és com comunitats d'interès al final. Clar, i després hi ha la gent professional, gent que es dedica amb un sou, en un equip i tal, a competir contra altres en un videojoc, no? Gamers, no? Són? Gamers són tots els que juguen. Tots els que juguen, vale. Tenen Gamers és algun jugador. nom? És professional del e-sport, esport electrònic. Vale. Doncs tot això anirà molt més, és a dir, aquestes Super Bowls que tenim i tal, hi haurà un dia que tindrem una Super Bowl de gent jugant en una pantalleta. I gent que va a l'estadi a veure 12 tios 6 contra 6 o 5 contra 5 jugant amb una pantalleta. I si vas amb una d'aquestes coses és espectacular. Espectacular. I per una altra banda, els videojocs cada vegada tenim ordinadors més potents, tenim molta més consciència cultural dels videojocs, la gent que no és afí va morint i els altres van creixent, no? I al cap de 100 anys hi haurà molta gent que jugui videojocs. Molta més de la que hi ha ara, segurament. Clar. I segurament sortiran altres coses, que també ens interessaran moltíssim. Però a mi em fa molta gràcia aquesta gent que em diu jo no jugo a videojocs perquè a mi els videojocs no... És com dir, a mi no m'agrada la música. Hòstia, és que potser no has trobat la música que a tu t'agrada. Potser a tu t'agrada el country i fins ara només has sentit heavy metal. Clar. O al revés. O a les pel·lícules, no? És que a mi les pel·lícules... O directament, no... clar, sí, exacte, no ho han provat, no? Perquè molta gent és de... Sí. No en vull ni sentir parlar, no? Clar, però en canvi tothom ha provat el Mario o ha provat el Tetris i li encanta. Clar. No, però jo els videojocs no. Però perquè quan un videojoc està ben fet, moltes vegades és per tots els públics i hi ha coses molt ben fetes. Bé, això ara amb el confinament sembla que ha canviat, no? Perquè les ventes, l'efecte del confinament que ha passat, no? Les ventes han pujat moltíssim, no? Sí, clar, moltíssim, però també ha pujat el consum de Netflix o Filmin o plataformes d'aquestes, YouTube segurament, i perdona, i tots els cuiners, amb perdó, donant pel cul amb les seves classes de cuina. Vull també, dir que exacte. una mica aprofitant el temps. Jo crec que està molt bé, jo crec que estem en un moment renaixentista on tenim les hores que no hem tingut durant molt de temps, molts anys, i les estem aprofitant per allò que sempre havíem volgut fer i que no havíem tingut l'oportunitat. I t'he de dir que encara és la cosa que em falta de fer el check a la llista de coses que podria fer en aquest temps.
sempre vull jugar a algun videojoc, però és com de va, no ho facis que llavors t'enganxaràs, però com el que parlàvem abans de doncs amb les sèries et pot passar el mateix, no? Però, bueno, tinc allà algun que, bueno, però llavors, ara, també perquè la gent es faci una idea del pes que té la indústria dels videojocs a casa nostra, perquè això no sé si també són dades que la gent és conscient. A Catalunya hi ha moltíssimes empreses i dintre del que és les indústries culturals el videojoc té molt de pes, oi? Sí, a veure, a Catalunya crec que hi ha un estudi que es diu el Llibre Blanc dels Videojocs, que la Generalitat fa la seva versió, i crec que a Catalunya som 100 i pico, 140 i Sí, pico empreses de jo videojocs. I penseu que vaig buscar les dades i si voleu així les dono titular molt ràpid, que eren 142 empreses, pràcticament 3.000 treballadors, i dels quals això sí que només un 17% eren dones. Sí, és diferent el consum que la producció de videojocs, Això sí que s'ha de diferenciar molt bé. Però, a veure, mira, escolta, que he encertat el número, 140 i pico, 142. Sí, tens els números al cap. No, doncs, però heu de pensar que moltes d'aquestes empreses, molts dels videojocs que es produeixen al nostre país no són empreses constituïdes i, per tant, no entren a dins de les estadístiques. Moltes vegades és, ei, jo tinc un col·lega amb un altre col·lega i tal, que fem un videojoc junts i el publiquem. I això no entra dins d'aquesta estadística. Però, bueno, és perquè mirem una miqueta la tendència que sempre va creixent, tant amb treballadors com en producció, com en empreses, com fins i tot en guanys, en beneficis. Però a mi no m'agrada parlar del valor d'una indústria pels beneficis que aporta, perquè crec que és caure en un capitalisme absurd que no crec que... Sí que és important, no?, per la cultura i per qualsevol indústria, però jo crec que és un debat superat que hauríem d'anar una miqueta més enllà i no quedar-nos en aquesta però a nivell de qualitat sí que en podem parlar, no? Sí, del que es fa a casa nostra. Sí, per exemple, fa un any i mig o així va sortir un videojoc que es diu Gris, d'una empresa que es diu Nomad Studios, que és d'un artista que es diu Conrad Roset. El Conrad Roset fins ara feia unes ties despullades amb aquarel·la meravelloses i precioses, ha fet campanyes per caves, els ferrocarrils de Generalitat a Terrassa també estaven marcats amb els seus dibuixos, ha exposat per tot el món, és un tio molt versàtil, i un dia va dir, ell li agraden molt els videojocs, el seu germà es dedicava a fer videojocs, i va dir, jo vull fer un videojoc perquè la meva manera com a creador d'expressar coses és a través d'un videojoc. Bueno, només et diré que és el seu primer videojoc i ho ha rebentat tot, o sigui, no et presentis a cap premi aquest any perquè ho guanya tot Conrad Roset i el seu Gris. Aquest és el que jo tinc pendent que vull jugar durant el confinament, perquè quan vaig veure les imatges vaig al·lucinar. És realment, sí, vull dir, convido a tothom que estigui veient l'entrevista que... Bueno, tu tens un vídeo que en parla també, que fas com les primeres així, el primer tros del joc, però que sí, ni que sigui que busquin imatges, no? Perquè és realment preciós. Doncs et diré més, el millor del videojoc no són les imatges, és la música. O sigui, imagina't la música no l'he escoltada. La música és d'un grup també d'aquí de Barcelona que es diu Berlinist i al Sonar de l'any passat vam fer una versió en directe amb la cantant original, o sigui, pell de gallina. Wow. A les Terres de l'Ebre, a l'octubre, per un festival que es diu BAC, Video Games, no sé què, vam fer també concert simfònic de la música de Gris, o sigui... Wow. Si jugueu a Gris ho heu de fer amb auriculars perquè el joc és molt bonic, però no ens quedem només amb les imatges perquè darrere hi ha una... O sigui, és un art... O sigui, quan em diuen els videojocs són art, no tots, però Gris sí. Clar, sí, és que aquest és al·lucinant, sí. I sí, clar, no sé amb tot això si encara estarà oberta l'exposició del CCCB, però si encara ho estigués, allà també es pot jugar una miqueta. Vull dir que és una bona oportunitat també per veure un tastet de videojocs com aquest que fa una passada. I acaba de sortir per mòbil. Acaba de sortir per mòbil, per tant no necessites un ordinador potent, ni necessites una consola, o sigui, en el teu telèfon mòbil també hi pots jugar. Per tant, és fantàstic. Jo crec que és una oportunitat fantàstica i meravellosa per tothom. Però, bueno, no només hi ha... A Catalunya no només produïm videojocs culturals, també produïm per grans públics. Per exemple, Barcelona és un hub de videojocs per mòbil. Les empreses més importants de videojocs per mòbil estan aquí.
són King, Social Point, que per cert va estar fundada per 3 catalans, o 2 catalans, bueno, al principi eren 3, després 2, bueno, que la va comprar Take-Two i tenen 800.000 milions de treballadors també. Scopely, hi ha IGG, que és l'empresa per la qual treballo jo. És a dir, empreses que tenen moltíssims treballadors arreu del món s'instal·len a Barcelona, no s'instal·len a Madrid, ni s'instal·len a Londres, ni s'instal·len a París, ni a Amsterdam, s'instal·len a Barcelona. Perquè Barcelona té beneficis fiscals? No. A veure, hem de ser sincers, Barcelona té sous barats en comparació amb els sous que podem tenir a Londres o a París. Això és així i ens estem convertint, o hauríem d'evitar convertir-nos en el pou de mà d'obra barata d'Europa. Però sí que ens agrada perquè és mà d'obra qualificada. És a dir, no tenim un call center de gent que té problemes amb la rentadora. Estem tot el respecte aquí per al sector de la rentadora. Però sí que és veritat que són gent programadors, són artistes, són gent de màrqueting, són gent d'estadística, és a dir, matemàtics, és gent amb cert nivell. Això també ha fet que les universitats traguessin graus especialitzats i donessin una patada amunt, no?, per pujar més al nivell i oferir professionals perquè no només vinguin de fora, sinó que també puguin contractar gent d'aquí. I clar, això està molt bé. Però, bueno, igualment, ja us dic, la gent s'instal·la aquí, a part de pels sous baixos, perquè la temperatura és fantàstica, hi ha molts dies de sol, el menjar està bé, la ciutat és neta, hi ha bon transport. Som molt afortunats. Sí, no, i parlem anglès, és que és així. Aleshores, quan a una persona li dius on vols viure? A Oslo o a Barcelona? Molts et diuen, mira, Oslo és molt guai, no? Però a mi estar a menys que 40 graus a l'hivern doncs no em ve de gust. Vull estar a Barcelona, que estem a 10. Clar, sí. Vale, doncs, Gina, no sé si ens vol fer alguna recomanació més a banda del Gris o de jocs fets a casa nostra o d'altres que allò de, mira, per qui no s'hagi introduït en aquest món i ara vulgui aprofitar aquests dies que estem moltes hores a casa. Jo el que penso que s'ha de jugar molt per saber què t'agrada. Això fa una mica de mandra, però de la mateixa manera que has d'escoltar molta música per saber quina música t'agrada, no? Fins que descobreixes aquell petit artista de Brooklyn que fa no sé què, has hagut de passar per la Tina Turner, el Bruce Springsteen i tal. Doncs una mica passa amb això. És amb la plataforma que tu tinguis, ja sigui per mòbil o sigui un ordinador, PC o Mac o una consola, que comencis a jugar, que juguis als Sims, que juguis al Mario, que juguis al Pokémon, que una mica et facis una pel·lícula mental i que diguis, no m'agrada. És que és lícit dir no m'agrada, perquè pot ser que no t'agradi. No passa res. Està bé. Però no dir no m'agrada, que no he provat, no? Allò de les cols de Brussel·les. No les he menjades mai, però dic que no m'agrada perquè no m'agraden. Doncs el mateix. Per mòbil, per exemple, que és la recomanació més fàcil, faig dues recomanacions que, a més, no són gratuïtes, perquè jo considero que els videojocs gratuïts moltes vegades estan que tenen pràctiques poc boniques a dins, no? Allò et surt molta publicitat, tot van oferint que compris cada 2x3, jo crec que és una dinàmica que a mi no m'agrada. Prefereixo pagar 2 euros, o 3 euros, o 4, o 5 euros, que tampoc és que ens passi qualsevol cosa, no? I poder jugar aquell joc tranquil·lament, sense que ningú em molesti, no? Sense que em vagin oferint coses perquè compri, que em sembla violent. N'ofereixo, o sigui, són 2 per iOS i per Android, per tant, tots els sistemes operatius. El primer és Monument Valley, que és un joc que és puzzle, on el qual hi ha una nena que ha de... Recorda una mica a Esker, que són aquelles perspectives impossibles. Ha d'anar del punt A al punt B, evitant obstacles, no? I amb aquestes perspectives impossibles. La música és molt xula, jugueu-lo amb auriculars. I a més, teniu 2 versions, el Monument Valley 1 i el 2, per tant, si us agrada, podeu continuar. Aquest crec que val uns 5 euros i el que us diré ara també. I l'altre és The Room, The Room com l'habitació, que són, si us agraden els puzzles, són caixes que s'han d'obrir amb mecanismes secrets i màgics, no? Us en recordeu aquelles capses que a vegades hem vist a les pel·lícules, no? Que gires una cosa i s'obre una cosa per darrere, que és una clau, on poso aquesta clau, aquí un forat, a veure si encaixa. Doncs això mateix, per mòbil i per tablet,
i també el teniu per PC i tal, però serà molt més fàcil jugar-lo en mòbil. Jo crec que és molt xulo. I aquest en teniu com 5 o 6 versions, o sigui que aquest us podeu avorrir de jugar. I hi ha una versió gratuïta que crec que es diu The Room Pocket, per tant, si el voleu provar, és més fàcil. Aquests dos jocs tenen com 4 o 5 anys, és a dir, tampoc són els jocs de supernovetats, perquè no fa falta. Has d'introduir en un mitjà nou, és igual si són nous o no. Clar. El que t'interessa és jugar Perfecte, bé, Gina, no? doncs moltíssimes gràcies crec que per aquesta, diguéssim, rentada de cara al món dels videojocs que li hem fet. Crec que qui no hi estigui allò molt avasat li haurà canviat bastant la perspectiva. Hem tractat molts temes i crec que, bueno, que això que ha anat molt bé per fer aquest dibuix una miqueta i treure etiquetes i prejudicis. Gràcies per aquesta estona i per compartir tot el teu coneixement. Aquesta ensabonada amb un mitjà cultural, no? Si algú vol portar la contrària, ho pots fer per xarxes socials, estic molt acostumada. Doncs, bueno, sí, clar, exacte. Després els diàlegs o per aquí el xat segur que ja han anat comentant la jugada, o sigui que això sempre es pot divergir, estem oberts i tant. Doncs gràcies, Gina, que acabi d'anar molt bé aquest confinament, que esperem que ja quedin molts pocs dies. D'acord, doncs moltes gràcies i salut i molta cultura. Vale, ara t'ha d'haver sortit. Vale. Tu no sents el nen plorar, no? No. Vale, perfecte.